Miquel Mañé ha inscrit el seu nom en la història de l'esport calafellenc en guanyar el Campionat del Món de Gimnàstica Aeròbica que es va celebrar el 28 i 29 de maig a Bakú, a l'Azerbaijan. Amb 18 anys, el jove integrant del Club Gimnàstica Calafell ha enlluernat a tothom imposant-se en el seu primer any en la categoria sènior. Pocs dies després de viure un dels moments més importants en la seva trajectòria esportiva, el campió del món ja ha tornat a Calafell. Des del Mercat Vell, la seva altra casa, ens mostra la medalla d'or, al mateix temps que reconeix que encara està assimilant el seu triomf. Arribo al Kisankrai, fica les repeticions de l'exercici i tal, no sé què, i s'apaga, no? Aleshores ens enfoquen a mi i a la Patrick que fa mal Kisankrai. I és quan, teòricament, surt la nota. Què passa? Que començava a trigar la nota en sortir. Aleshores, era com, joder, què passa? I la Patri, podria sortir ja la nota, no? I jo m'entra en l'atac de risa. I la felicitat d'aquell moment és com que de sobte surt la nota i quedes com superxoc, perquè per res del món m'esperava quedar primer. Encara no m'ho arribo de creure ni m'ho arribo d'acceptar, perquè és que són com tantes de cop que estic molt en xoc. Aleshores, com que em costa reaccionar encara. El Club Gimnàstica, així com la seva família, no es van perdre la participació històrica del Miquel, que van viure amb molta emoció i nervis des de Calafell. Miquel Mañé! El seu primer any amb sènior, pensàvem, bueno, almenys que es classifiqui. Hòstia, però arribar a ser campió, bueno, com a club, i, bueno, impressionant. Encara estem una mica de ressaca emocional. Les nenes dissabte tenien entrenament, i ho vam veure aquí. Aquí una festa, te pots imaginar, quan es va proclamar campió, les nenes, una festassa impressionant. Quan va sortir Miquel i vam veure el resultat, vam quedar com ell, en xoc, amb aquell resultat, i després la posició número 1, clar, no ens ho creiem. Vam començar a cridar, a saltar i plorar, perquè en tenen catalogada com plorona, i sí, molt contents, molta il·lusió. I em deia pues, que no s'ho creia, és que no m'ho crec. Dic, pues sí, ja has acabat, ara ja t'ho pots creure. El Miquel, que formava part de la delegació espanyola, es va imposar als altres 7 rivals que competien amb ell a la final. Un exercici amb el que va obtenir una puntuació de 9.450 punts, a més de 8.900 en execució i 4.000 en dificultat. En total, 22.350 punts que li van suposar la medalla d'or, superant el rus Roman Semenov i el brasiler Lucas Barbosa. A l'obrir la cortina i anar caminant cap a la pista, jo pensava, Miquel, tranquil·litat, vive-lo, que vaig dir, vive-lo, passa-t'ho bé i que sigui el que tingui que ser. Així va ser, ho vaig viure, m'ho vaig passar superbé, vaig treure tot el que portava dins de tot el treball que porto fent, doncs ja me l'he tret de sobre i ho he fet bé i clavat, no? Era un exercici que no era gens fàcil, però tampoc era molt difícil en comparació a altres gimnastes perquè portaven més dificultat que jo, però és una mica estratègia, no? Perquè pots portar menys dificultats però fer-la més neta, aleshores la nota d'execució també després puja i marca, doncs, la diferència. Aleshores jo vaig estar treballant aquesta coreografia des de 2020, que la treballava en júnior, la vam modificar tantes vegades com vam poder per convertir-la per sènior i competir en aquesta competició. Una coreografia que per aquest campionat ha experimentat retocs i pensada per la categoria sènior, com explica el propi gimnasta i la seva entrenadora, la Patricia López. Jo vaig estar treballant aquesta coreografia des de 2020, que la treballava en júnior, la vam modificar tantes vegades com vam poder per convertir-la per sènior i competir en aquesta competició. O sigui, gairebé 2 anys. Les dificultats de júnior ja són diferents a les de sènior. Les de sènior són molt més complicades. Al canviar els elements s'han de modificar el que li seguia una mica per acabar de compaginar-ho tot i una mica així tot. Vam triar una música d'espanyol, que era una banda sonora, bueno, era com un mix, però era de ritme espanyol i els moviments, doncs, eren clàssic d'espanyol, no? I viuen, doncs, amb diferents col·laboracions, bueno, combinacions de terra i diferents exercicis. El Miquel va accedir a la fase final de la competició després de classificar-se en la segona posició el dia anterior. Una jornada decisiva, la que era la primera presa de contacte en aquest campionat com a sènior. Jo esperava arribar a la final, si és veritat que no posar-me en pòdium, perquè amb el nivell que hi havia, doncs, no m'esperava per res. Però almenys arribar al top 8 d'individuals masculins del món, jo sí que volia arribar. Era el meu objectiu.
El gimnasta ha obtingut el màxim reconeixement després de molts anys de sacrifici amb moltes hores d'entrenament. Una trajectòria que ha seguit de prop la seva entrenadora, la Patrícia, que va viure in situ el seu triomf en el Campionat del Món de Bakú. És molt emocionant, no?, perquè portes molt de temps entrenant un exercici i desitges que et surti com l'has preparat, i nervis i moltes sensacions, no? Estàvem amb unes expectatives d'anar a competir i intentar passar a la final, els 8 primers, però sense cap expectativa perquè era el seu primer any de sènior i bueno, no, tot el que vingués seria benvingut, no? Quedés com quedés. El Miquel Mañé Gavarró va néixer el 30 de gener del 2003, un esportista que, abans de brillar en la gimnàstica, es va iniciar en un altre esport, com recorda ell mateix. Jo vaig començar la meva vida esportista fent bàsquet, per molt raro que sembli. Jo estava fent bàsquet, però gairebé no tocava la pilota, perquè estava tota l'estona fent rodes per la pista. Aleshores, a l'entrenador li va dir a mi mare: em portes aquest nen que em distreu a tothom i no juguem. El seu idili amb aquesta disciplina es remunta a l'any 2012, a pocs quilòmetres de Calafell. Ja estàvem a Boitaull, que anem allí, i em ve un dia, perquè ell anava per llibre, sempre ha anat molt independent, amb un paperet amb un telèfon. I jo dic: aquest nen, qui ha parlat? I resulta que era un noi de Vilanova i la Geltrú, que la germana és gimnasta, i li va veure les qualitats. I va dir: ostres, que et portin els pares a Vilanova perquè allà hi ha el gimnàs i ho pots fer. I sí, vam anar a provar un setembre i va fer l'artística i molt bé. Em van apuntar a gimnàstica artística a Vilanova, a un club que hi ha a Vilanova, i vaig estar 3 anys perquè exigia massa aquella gimnàstica i era molt, molt dura i jo era petit, aleshores doncs no equilibrava, no? I vaig decidir fer un any sabàtic. 3 anys després s'incorporava al Club Gimnàstic a Calafell en la modalitat de gimnàstica aeròbica. Una companya meva, que es deia Laia Núñez, em va convidar a provar aquest esport a un campus d'estiu. Llavors, clar, jo m'ha de vendre tan bé la moto que vaig dir: doncs, vaig a provar-ho. Vaig vindre a provar aquí un campus d'estiu i em va agradar tant que, bueno, fins aquí estic. Era molt petit, molt primer, però amb unes condicions brutals. Vull dir, no has de ser un entès per veure que el Miquel ja faria alguna cosa bona. I el recordo, bueno, va començar a fer parella amb una nena i bueno, ja es veia el tarannà del Miquel. El primer dia ja es va veure, no?, les condicions físiques que tenia el Miquel. Era a nivell coordinatiu, motriu, a nivell de flexibilitat, molta potència muscular. I bueno, i hem anat treballant fins a arribar avui. Aquell 2015 el Miquel ja apuntava maneres. Es va proclamar subcampió en individual i va ser primer en parella en el Campionat d'Espanya. I un any després guanyava aquest mateix torneig en individual. Després d'imposar-se en els anys successius en el Campionat de Catalunya i d'Espanya, el món va començar a descobrir el potencial del Miquel quan es va proclamar campió del món júnior de gimnàstica aeròbica en el campionat celebrat a Guimarães, a Portugal. Una trajectòria brillant que seguiria el 2019, quan es proclamava sotscampió d'Europa també a l'Azerbaijan. El 2018 va ser com un boom, perquè a sobre era el meu primer any de júnior i com que era com nou, no? Aleshores és com aquell campionat ja com em van fitxar, diguéssim. Aleshores ja com se'm va començar a fer nom, no?, ressò, i com que ja se'm coneixia, començava a conèixer, no? Aleshores, clar, a 2019, doncs, la gent ja em coneixia, ja hi havia més ulls per mi i així em va augmentant i va augmentant. El campionat del Miquel representa un impuls pel propi esport que practica, al mateix temps que un altaveu per la difusió del municipi i del propi club al qual pertany. Hem de visualitzar aquesta disciplina de gimnàstica perquè és molt completa, molt diferent, i creiem que és una increïblement candidata a ser olímpica. Almenys es reconeix Calafell, vull dir, perquè inclús el comentarista per la televisió parlava de Calafell, que estava a Catalunya, el Club Gimnàstic de Calafell. Jo penso que, clar, ens donem a conèixer ja mundialment. Després de tocar el cel, el Miquel es projecta com una de les figures més importants de la gimnàstica aeròbica, un palmarès que segur que engrandirà en els propers anys i que el col·loca entre les referències d'aquest esport a nivell mundial. Encara té marge de millora. De fet,
teníem unes dificultats que al final no les vam treure perquè vam pensar que anar al Mundial després d'una pandèmia havíem d'anar tranquils i sense cap pressió, i aquelles dificultats les continuarem treballant ara per l'europeu que ve o per el Mundial que ve o quan sigui. O sigui, de projecció encara ens queda una mica. Jo va ser acabar el campionat, tenim un grup del club i tots m'estaven felicitant. Aleshores jo vaig fer un escrit que els hi vaig dir això, nois, ho podem aconseguir tothom, perquè jo no sóc ningú. Tothom qui pugui treballar, qui s'esforci, qui sacrifici, qui deixi les seves mans i els seus colzes i la seva esquena allí, ho pot arribar a aconseguir, perquè tothom qui treballi i qui ho lluiti pot arribar a aconseguir-ho amb esforç, sacrifici i constància. Cuenta, assume a liderança o espanyol Miquel Mané i o Lucas.